I en bàsquet, el jugador del Palmer Europa, John Di Bartolomeo, ha estat nomenat MVP d'aquesta jornada a Sa de Cor, després de fer un partidàs a la Corunya. El base nord-americà va anotar 25 punts, va agafar 4 rebots i va recuperar 3 pilotes. En total, 31 de valoració per contribuir a la important victòria dels mallorquins. L'equip d'Àngel Cepeda ara és 7è classificat. El final de setmana que ve descansarà.